segurament tots els alcaldes estarien a favor d'aquest port de la Bonaigua, no només per atraure el turisme basc i madrileny, francès, sinó per una comunicació amb l'Aran, per un hospital de més proximitat, perquè fins ara sí som al Sobirà, però estem al nord del Sobirà, no estem a Sort, i Sort ja té un cap, però l'hospital ja el té a mitja hora, nosaltres tenim una hora, tren. Vull dir que al segle que estem jo crec que no, les comunicacions i la cobertura sanitària que parlava abans no són les correctes per una comarca, que hem d'intentar que, com diu un company, que el marxar d'aquí sigui una decisió, no sigui una obligació, que la gent pugui decidir de quedar-se aquí.